Hola, soc el Cristian de nou i en aquesta sèrie de tutorials en què estem fent composicions amb el Miramont, ara el que abordarem és com fer un mapa de situació. D'acord? És a dir, en aquest cas tenim un mapa principal que és de l'àmbit de Sierra Nevada, com veiem aquí precisament en el mapa de situació, i aprendrem a fer una vista general del mapa més gran que és de tota la península Ibèrica i a fer un marc que correspongui a l'àmbit que ocupa el mapa principal. Som-hi! Anem al Miramont i ens havíem quedat en aquesta situació en el tutorial anterior, d'acord? En el que havíem vist com modificar la llegenda i posar-la així en columnes. Doncs bé, per fer el mapa de situació és relativament senzill. Anem aquí a caixetins i iniciarem un nou caixetí. I demanarem al Miramont que ens faci un nou caixetí. És igual, no el posi perquè ja el posarem nosaltres en volum. Aquest caixetí número 4 tindrà les seves característiques. Podria ser una escala gràfica, podria contenir un text propi o una figura, una imatge, qualsevol, o pot realment ser un mapa de situació. Per fer un mapa de situació tenim dues opcions, o tenir una vista general del propi mapa que ja tenim, que és el que farem en aquest cas, o tenir un mapa extern georreferenciat, típicament un JPG, que ens serveixi per tenir unes coordenades que corresponguin al nostre mapa principal. Bé, en aquest cas, i demanarem al Miramont que ens faci un mapa en vista general. Com ja sabeu, a mi m'agrada posar les coses ben alineades. El que sí és cert és que li diré que me'l posi més o menys a 150 mil·límetres com que vull posar en aquest espai que em queda aquí en blanc, més o menys uns 150 mil·límetres del marge esquerre i a la part inferior de moment li diré 100 mil·límetres a la part inferior. I amb unes dimensions d'uns 25 mil·límetres per 26, per exemple. Ja ho modificarem. Bé, doncs li diem acceptar. I tanquem. Doncs bé, possiblement us digui que conté transparències, en aquest cas al meu mapa, i que pot posar problemes si ens fem amb un format MF. Normalment li dic que sí, que vull seguir endavant. I m'ha fet un mapa molt petitó que m'ha fet aquí, i jo el que vull és posar-lo aquí i fer-lo més gran. Segurament, al dir-li 25 mil·límetres d'amplada i d'alçària, m'ha quedat molt curt. Així, a grosso modo, interactivament amb el ratolí, i ara li diré que vull centrar aquest mapa o alinear-lo respecte al mapa principal. Botó dret, i us en recordeu, podria fer respecte al mapa, alinear-lo, alinear i finalment puc alinear també amb el títol. Bé, doncs ja veiem que en el mapa general, aquest mapa de situació, ja apareix un rectangle de color negre, molt finet en aquest cas, que correspon a l'àmbit del mapa principal. Per canviar el color aquest i donar-li el meu to, per exemple vermell, perquè es resalti més, doncs és ben senzill. Primer li donarem un gruix una mica més gran, per exemple li donarem un gruix de 1 mil·límetre, i li direm que el color sigui vermell, perquè resalti. I aquí ho tenim. Sí? Molt bé, doncs ja tindríem el nostre mapa de situació i una composició molt similar a la que havíem preparat. Ens faltaria posar un caixetí aquí amb la font de les dades. Sabem, serà caixetins, afegim un nou caixetí amb les dimensions que corresponguin. I ho podem centrar el text, o alinear-lo a la dreta o alinear-lo a l'esquerra. Ja el separem. Molt bé, doncs un cop ja tinguéssim la composició, ja sabem que podem exportar el mapa. En aquest cas, com és un ràster, l'exportaré en format JPEG. Quan exportem un JPEG, aquí li podeu dir la resolució, el número de files i de columnes i de files,
I la qualitat. Jo personalment li soc donar un 92% de qualitat. Com més qualitat, més pes tindrà el fitxer. Molt bé, doncs ja podem anar a Word i veure el mapa que hem fet i comparar-lo amb el que preníem de model. Bé, he fet un zoom més petit, he fet un zoom més apropat a Sierra Nevada que en el model, però bé, els components són els mateixos, veieu? Molt bé, doncs hem assolit el nostre objectiu.